contents de ser aquí, de ser que Mediapro hagi tingut primer la iniciativa de fer una pel·lícula com aquesta, però després també a convidar-nos als nostres conductors a poder veure un passe, una preestrena gairebé, perquè fins avui, fins aquesta tarda, no es podrà veure a les sales. I és part de la nostra història, dels nostres conductors i de la reivindicació de tots i d'aquest servei públic i com portem el servei públic a tot arreu. Buscant històries de la meva ciutat i vaig acabar amb un blog que es diu La Tramia Quartal. I vaig veure la història d'un senyor que havia segrestat un autobús, una història que podia rodar en català i en castellà, sobre la meva cultura, sobre la meva gent. I a poc a poc estava veient que la dona havia sigut una monja que s'havia enamorat. Bueno, cinematogràficament ho tenia absolutament tot. Aquí estem, canviem amb tot això. Ay, me ha encantado. Te lleva a una época que no has conocido por la edad que tengo, pero muy bonita. Molt xula, m'ha agradat molt, m'ha recordat mis temps també. La película me ha parecido fantástica, te explica muy bien la historia de Torre Baró.